Perquè què tal és la inserció laboral de les persones seropositives? Bueno, hi ha les persones que encara que conviuen amb el VIH fa molts anys, que venen del camp de la drogodependència, o gent gran que venien d'aquella època que no podien sortir de l'armari, seropositives, doncs realment aquesta pressió social també els hi ha danyat, no? Els hi ha danyat les seves vides i la seva preparació, no? I és complicat. S'ha d'anar treballant. Primer han de superar una mica tots els seus complexes, una superació personal per poder començar a treballar i ser productius amb qualsevol empresa que hagin d'anar, no? És complicat, però seguirem treballant i per normalitzar-ho, perquè també ens interessa més que aquestes persones entrin al camp laboral que no tenir una despesa mèdica anual, no? Vull dir, que siguin persones productives, que ells se sentin bé, però també aquest crit ha d'arribar a les persones que tenen negocis. Hem de sensibilitzar molt a la gent que conviurà amb ells treballant, perquè a darrere de l'estigma que abans hem parlat hi ha molt rebuig laboral. Tu te'n vas, dius que ets portador de l'UVIH, vas al banc i no et donen targetes de crèdit. Vull dir, també, no sé, no et donen crèdits. Vull dir, quina oportunitat els estem donant, no?, a aquestes persones. En el cas de persones que diguem-ne, amb la capa social estan més baixes. Després hi ha persones que són portadores de l'UVIH, que conviuen amb normalitat amb les seves famílies, no necessiten ajuda, vull dir, treballen i porten una vida molt normal prenent les seves mesures d'higiene i físiques, no? És complex amb el tema de persones que venen una mica de dependència, no? Perquè ja van perdre molts anys de la seva vida amb aquesta història i a l'hora de voler recuperar la seva vida, a part d'arrossegar una mica el desgast físic i mental que tenen les drogues, hosti, tornar a aixecar el cap amb 40-45 anys costa una miqueta, però bueno, s'ha de treballar i entre tots jo crec que ho hem de fer-ho, no? No només hem de pensar que si ens passa algú de casa, hi ha molta gent que li passen coses. Això, diguéssim, és de la societat occidental, però de fet el continent que més viu de prop aquesta malaltia és l'Àfrica, és on hi ha més infectats del VIH. No, l'Àfrica és tremendo, vull dir, hi ha milions de persones orfes, sense pares, buscant-se la vida, ves a l'Àfrica, demà al Senegal o qualsevol país, quants nanos veus pel carrer, sense pares, però són víctimes de l'UVIH. Han mort els seus pares molt ràpidament, perquè allà no hi ha els tractaments retrovirals que tenim aquí, i és una lacra per aquests països, no? I a més també a darrere dels seus governs, que molts són dictadures, persones que s'allarguen al poder, no hi ha democràcies. També el món occidental ha fet molt mal a l'Àfrica, perquè sembla que hàgim anat a buscar els seus recursos i no hàgim mirat de millorar les seves qualitats de vida. Vull dir, és que en aquest món global jo crec que el que està passant a l'Àfrica és culpa de tots, no? Vull dir, de no fer evolucionar aquests països amb una educació mediambiental, empresarial nova, no? Jo crec que a l'Àfrica realment està passant alguna cosa molt gros. Tot i que van haver-hi canvis, el món occidental està evolucionant, sembla que els retrovirals allà ara són més accessibles, però vull dir, quan hi ha un punt que la gent passa gana, realment la supervivència passa per davant de tot, i hi ha la gent que potser té els diners per fer retrovirals o la gent que està governant que es munten uns tinglados de dos nassos, no? Vull dir, gent que no reparteix o que fa pagar per retrovirals quan representa que han de ser... Ho paguen entitats, ONGs, la UNICEF, etc. i fan autèntics vandalismes, no?, amb tot això. Actua Vallès també té projectes a l'Àfrica? Havíem tingut un projecte al Senegal, vam arrencar-lo, vam recaudar fons amb moltes institucions d'arreu de Catalunya, però és una mica el que et dic. Vam començar el projecte, potser també per novells, vam encarregar el projecte, vam fer un director d'allà, vam contractar gent d'allà, les vam preparar, les vam portar aquí, els vam ensenyar com es tenia que fer, i ja et parlo, va fracassar el projecte pel tema que la gent d'allà, quan tens gana, saps? Vull dir, l'UVIH o pot ser el tifus o pot ser el que sigui, la gent es va anar repartint els cèntims i el projecte es va quedar a mitges, no? I vam tenir que tancar el projecte, potser també per una qüestió tècnica, no?, de no estar implantats allà, però bueno, sapiguem que la pròxima vegada que ho fem, que segur que ho farem d'una altra manera, no? Potser haurem d'anar nosaltres allà a fer-los un cop de mà, no?, amb voluntariat i repartir els medicaments bé, o menjar, els tallers,
És complicat implantar-se a l'Àfrica. Ja per acabar i abans d'acomiadar-nos, quin és el futur que es preveu tant a la malaltia, si algun dia consideres o creus que s'arribarà a erradicar, i com creus també que serà aquesta sensibilització de la societat occidental al respecte? Bueno, fer perspectives de futur és complicat, no? També el que passa és que des de les entitats com la nostra hem de seguir treballant per la normalització de l'enfermetat, donar tota la informació sobre la taula a tothom que ho necessiti, les administracions ens tenen que recolzar, però bueno, jo crec que la gent, a poc, les generacions més joves han d'anar sent prou sensibles i han d'estar prou preparades per saber el que passa, no? Jo hi confio en la gent jove, és el futur, i són les persones que han de ser prou llestes i evolutives per saber cap a el que s'ha de fer i el que no s'ha de fer. Igual que ens rentem les dents, saps, per la nostra higiene, també hem de ser nets amb el nostre sexe, per les estadístiques de contagis que tenim. I és una crida que faig a la gent jove, que és una mica la que d'aquí uns anys estarà al capdavant de tot això, no? Jo sóc jove, però vull dir, una mica més joves que jo. Les generacions que van pujant. Les que van pujant, no? I també, sobretot, que aquestes generacions siguin conscients que va morir molta gent quan ells potser no havien ni nascut, que no fa falta que et toqui a prop per ser sensible amb les coses, que jo crec que és el futur i que hem de seguir treballant amb ells, i ells que segueixin treballant i amb els seus fills, i els pares d'aquests fills que també sensibilitzin, i jo crec que sí, que tenim un futur esperançador. Doncs amb aquest crit d'esperança almenys cap a les generacions futures ens quedem. Moltes gràcies, Jordi, per haver estat aquí amb nosaltres i res, a continuar la lluita. S'ha de continuar. Gràcies per convidar-me. Nosaltres ho deixem aquí i ens tornem a trobar el divendres amb una altra En Sintonia. Fins llavors. Thank you.